En segon lloc, com sempre, gràcies al Marc, perquè, bueno, ja ho saps, gràcies. I tant. I bé, començarem aquesta cançó, es diu Pluja d'abril, la vaig fer el 25 d'abril, i la vaig fer, com les faig totes sentada al llit de la meva habitació, i em van venir al cap les precioses netes que tinc, l'Uma i la Joana, que són l'alegria de la huerta, i va sorgir aquest tema. Olor d'esperances, portes les paraules, escampes somriures i ets tota alegria. I et sento, si jo et sento ben endins, que ets joia i la pluja al mes d'abril. Les teves manetes escalfen la vida, dibuixen paisatges de terres llunyanes. I et sento, si jo et sento ben endins, que ets joia i la pluja al mes d'abril. Si jo et sento ben endins, ets la pluja que neteja el meu jardí. El demà vindrà i el que sigui ja serà. Saps que la vida és un regal. Mirades lluentes amb dolces carícies, cançons per ballar-les en un raig de lluna. I et sento, si jo et sento ben endins, que ets joia i la pluja al mes d'abril. Si jo et sento ben endins, ets la pluja que neteja el meu jardí. I ho sento ben endins, sou la pluja que neteja el meu jardí. Que neteja el meu jardí, sí, sí, el meu jardí. Gràcies, Àngels. Quina cançonada, Home, és que les nenes inspiren, Inspiren molt. És veritat. La que faràs ara? També és meva, és molt recent, però demano, si no us queda gaire bé, és que és molt recent, és el 15 de juny, tinc la data. I l'hem treballat, com hem pogut, però els arranjaments fantàstics. Però com has dit, els hem fet molt ràpidament. Sí, això sí, però bueno. Perquè els hem fet des de... És que de fet, l'Àngels a vegades, últimament em sorprèn una mica a mi perquè portes una cançó cada setmana, quasi bé. Dice, què passa? No, què passa, no. El que passa que a mi em sorprèn una mica la velocitat que has agafat des de que vas començar més a voler fer cançons teves, no? Sí. És una sorpresa que moltes vegades no és freqüent. Jo diria que t'has convertit en una cantautora. Oh, ja m'agradaria. No, t'has convertit en una cantautora i ja està. Ja m'agradaria, però bueno, a poc a poc. I ara defensar-los, a poc, no? A poc, sí. Doncs vinga, el món t'espera. El món t'espera. Què vols mirar? Què vols trobar? Amaga el fil
Si encara vols patir